gent gran, els güelos, les güeles, tinguem la nostra cultura i la nostra llengua gràcies a ells. La persona que més vaig disfrutar en aquesta vida era l'abuela Milieta. La tia Milieta era el més gran que vaig conèixer en la cultura popular. Tinc 4 o 5 cintes d'ella però sense parar. Es posava a cantar-me la oración de Santa Genoveva que deia ella, ¿sabeu què dia? Un ángel bajó del cielo, en una reca se posó. Había una mujer, la mujer le dijo ángel vaca y el ángel bajó. En el portal de Belén está la Virgen María, el niño Jesús, San José y el ángel. Bueno, pues es posava la oració de Santa Genoveva, 3 quarts, una hora darrere d'una copla o una altra. Era incansable, les cançons del Parlet. Les cançons del Parlet, els valencians tinguem tanta categoria que canten cançons abans de l'expulsió dels jueus, no dels moriscos, de la Càbala, que són el sereno mort un gos a la porta de l'hospital, les xiquetes de costura se l'han menjat Pedro Lissal, el sereno redosa i media. Totes aquestes cançons les cantem encara, que s'estila molt al Parlet. Després les cançons de batre, les cançons de plegar olives, totes. Però quan es posava graciosa era quan cantava en castellà, no sabia. Molt beateta, tots els dies anava a missa, y ella dia que un pajarito volaba por encima del convento. Qué contentas que están las monjas con el pajarito dentro. Explicava també que quan s'acabava Nadal, els homes se n'anaven als llauradors, se n'anaven a podar els arbres i fent garbons o feixos de llenya, se posaven entremig de les càmies per fer el garbó. I ella ho dia en castellà. El oficio de carbonero es faena muy azarosa. Todo el día haciendo garbones y algún pesic a la bossa. Però la més gran que dia aquí està, encara n'hi ha gent que la practica i la fa ben practicar, dia que la naranja nace verde y el tiempo le da color y el que nace quilipolla no lo madura ni Dios.